Aquest cap de setmana arrenca la Festa Major de Santa Agnès de Malanyanes. Durant aquesta setmana ja s'han dut a terme diverses activitats prèvies per escalfar motors i preparar-los per al cap de setmana. Aquesta setmana hem tingut l'exposició d'artistes locals d'aquí Santa Agnès i dels voltants. També hem tingut el Rumi Cup. Demà dijous doncs, hi haurà la final i a partir de divendres amb la repicada de campanes aquí a l'Horta començaran ja totes les activitats. El pregó a càrrec de l'AFA de l'Escola de Santa Agnès donarà inici oficial a la Festa Major. També hi haurà el tradicional sopar popular, activitats per a infants i adults, teatre, les habaneres, la missa, la ballada de gegants i la popular puput. Com a novetat, destacar la programació musical amb nous grups benvinguts. Jo crec que dissabte és un dia molt, molt potent perquè tenim bé el Miquel del Roig, que ja és una persona molt, molt coneguda a nivell, jo crec que de Catalunya. I després tenim les que falta avant, que són un grup de noies molt potents i que a més estan pujant com l'espuma. A causa de la situació de sequera s'ha decidit un any més cancel·lar l'activitat de la Festa de l'Escuma i el tobogan aquàtic. Tot i que aquestes activitats són molt esperades pels infants, s'ha trobat la manera de refrescar-los i oferir altres opcions per combatre la calor durant els dies de Festa Major. Una de les activitats que feia molt temps que es feia era el tobogan aquàtic. Amb la situació que tenim, doncs hem preferit que tenim una piscina, aleshores fem activitats a dins la piscina. El que farem són inflables, però no a la piscina, i així no hi ha problemes d'aigua. Amb totes aquestes propostes, la Festa Major de Santa Agnès promet ser un esdeveniment ple de diversió i bon ambient. No hi ha dubte que serà un cap de setmana memorable on grans i petits podran compartir moments únics i celebrar junts la Festa Major. La Festa Aquàtica de Santa Agnès ha omplert la piscina municipal de nens i nenes que han gaudit d'una estona participant en diverses activitats aquàtiques. Fa alguns anys que a causa de la sequera la Festa de l'Escuma es deixa de celebrar durant la Festa Major, però això no impedeix que els més petits es puguin remullar i divertir-se amb noves activitats. Està molt bé que el poble doncs, incentivi a fer aquestes activitats pels joves, perquè també amb la calor i bueno, aquestes onades que hem tingut últimament, doncs és algo força bo. Al final, les activitats aquàtiques són les que més agraden als nens i això s'ha pogut veure clarament en les seves expressions. Tots coincideixen en una mateixa idea. Sempre hi ha alguna novetat en aquesta festa. Hi ha alguns anys que posen un tobogan allà a la carretera, hi ha alguns anys que posen inflables diferents. Sempre, cada any estan canviant, estan posant tots els diferents... Posen cada any un una cultureta que està diferent. La Festa a la Piscina s'ha organitzat en dos torns, de les 11 del matí a 2:15 i de 3:45 fins a les 2 del migdia. Al haver fet el primer torn, fer fora bueno, que surti la gent i que torni, que entrin al nou torn, doncs, bueno, pues així està la piscina, no? Plena de nens i nenes disfrutant. Un matí de dissabte en què la calor està l'excusa perfecta per lliscar pels inflables i fer poble. Just al finalitzar la nit de teatre de Joan Pera, ha començat el sopar. Diversos food trucks s'han instal·lat a la zona de l'Horta de Santa Agnès, on els assistents han pogut escollir el seu preferit per omplir l'estómac i preparar-se per la gran nit que els esperava. Les entitats de Santa Agnès veuen reflectit el seu esforç en la gran participació dels actes. Avui doncs, també serà un dia important de que vingui la gent i respongui, que les entitats d'aquesta manera estem molt contents perquè és la manera que trobem de que resposta a tot el que preparem per fer en el poble. Després del sopar, Miquel del Roig, el ja tradicional cantant que no pot faltar a la Festa Major, les que faltaven van i posteriorment els DJs han estat els encarregats d'animar la nit. Bé, Miquel del Roig, que nosaltres quan portàvem el casal del jove sempre el portàvem i al veure-ho va ser com la nostàlgia aquesta, ostres. I la veritat és que bueno, doncs la Festa Major de Santa Agnès sempre és molt divertida. No només han vingut veïns dels municipis propers, sinó també d'altres llocs, ja que el boca a boca ha arribat ben lluny. Ens vam enterar perquè ens ho van dir i volíem mirar a veure què havia aquí de festa i passar-ho bé i ja està. Prop de 500 persones s'han reunit per al sopar i la festa posterior. La gran participació fa que les entitats de Santa Agnès sentin recompensada la seva feina després de la intensa preparació que suposa la Festa Major.
Aquest és el segon cop que la Puput s'afegeix al Ball de Gegants per la Festa Major de Sant Agnès de Malanyanes. És una au que arriba al poble quan s'acosta la primavera, però que immortalitzada en aquesta figura torna cada cop que arriba a la festa. Els portadors són nens, que també la podria portar algun adult, però bueno, com que és així petitona, els nens els hi fa gràcia i els nens la fan ballar. A l'ocell l'acompanyen la colla de gegants de la Roca del Vallès. Fa gairebé 10 anys que visiten Sant Agnès per portar-hi els seus balls. L'Emma, l'Udó, el Jofre i el Capgròs han anat intercalant-se al ritme del flabiol de Ramon Redorta. Intentem que aquest dia, especialment, en Ramon ens acompanyi, ja que és professor, és músic i és un gran instrumentista del flabiol, naturalment. Aquesta ha estat l'última aparició en públic dels gegants de la Roca amb el seu aspecte actual. La colla prepara una sorpresa que es desvelarà aquest dissabte. I serà avui l'últim dia que veureu els gegants d'aquesta manera. Fins aquí us puc dir això. Si voleu veure la sorpresa i la gresca que es muntarà la setmana que ve, dia 31, a les 11 al Centre Cultural.